Traigo aquí conforme la medalla de la primera Copa de la Reina. Y nada, súper orgullosa de ella y de haber hecho historia junto con mis compañeras y, por supuesto, junto con Llança. Hola, soc la Laia Fuster, soc sòcia i exjugadora, soc sòcia de l'agrupació, exjugadora del Barça. I bé, ara us explicaré una mica els meus inicis en el món del futbol i la meva relació amb el Barça. Tot va començar als 14-15 anys, jugant al Gràcia Calmajor, i vaig tenir la fortuna que al cap de molt poc el Barça va decidir fusionar-se amb un equip de Catalunya per poder fer la primera Superliga i fer Barça i Barça B. L'equip que van escollir per fusionar-se va ser el Gràcia Calmajor, on jo estava.